ja porten uns quants mesos de treball i 36 comarques recorregudes. Van començar per les exteriors i a poc es van apropant a Barcelona. Ells són els membres del Consell Assessor pel Debat Constituent i aquesta vegada expliquen el seu projecte a l'entorn del Baix Llobregat. El projecte és un encàrrec del president Torra, que em va demanar que presidís un consell impulsor pel debat constituent amb l'esperança de que amb el temps doncs, poguéssim organitzar un debat participatiu multitudinari, si pot ser, per decidir com volem ser, què volem ser i qui volem ser en un futur. No? I això vol dir doncs, anar a parlar amb les entitats, les comarques, les ciutats, etc, etc, explicar-los el projecte per si es volen mobilitzar una mica i treballar nosaltres per ell. No? És la primera vegada que un projecte constituent compta amb el suport institucional i en aquest cas l'òrgan encarregat d'impulsar aquest procés d'autogovernació que neix amb voluntat de ser transversal, inclusiu i plural és el Consell Assessor. Aquest Consell Assessor el que ha fet és preparar un mètode, un calendari, unes maneres de poder-ho fer en l'emplaçament més o menys d'un any o alguna cosa així, més o menys, també depèn una mica del que passi en el context del país, i els expliquem doncs, les fases que hi ha, la seva possible intervenció, és una mica l'exposició de tot el procés per demanar-los si ells poden intervenir, implicar-se en alguna part del procés que és totalment necessari. No? De moment s'està duent a terme la fase de l'impuls, unes primeres jornades formatives dirigides a entitats i consells d'alcaldes per impulsar la coordinació territorial a través de la creació d'enteses locals, comarcals i regionals. Una primera etapa que es preveu que a partir de l'octubre deixi pas als debats ciutadans, la fase més important de participació transversal, en què es podran convocar taules de debat per discutir sobre els principis constituents, ja siguin convocades per les enteses territorials o autogestionades. Finalment, el projecte té previst cloure's amb una tercera i última fase, anomenada Fòrum Cívic i Social, on es sintetitzaran els resultats dels debats ciutadans i es presentaran les conclusions al Parlament de Catalunya. Un projecte que no s'hauria pogut impulsar sense la tasca prèvia d'estudiar les constitucions de tot el món. En aquest sentit, des de Catalunya s'ha fet molta feina. Aquí a Catalunya hi ha hagut gent molt preparada que ha treballat durant temps, a Reinícia, a Drassanes, a Procés Constituent, constituint bé, infinitat de gent que veu la necessitat. No? I a més pensem, i això ja ho dic una mica a tall personal, que una societat en la que el 70%, 80% de la gent és republicana, que el 70-80% sap el dret de decidir, que el 70-80% creu que hem de tenir un altre... Doncs això d'alguna manera vol dir que ens estem constituint a sobre, no? Perquè, clar, no estem en una república, no tenim dret a decidir, per tant hem de planificar una altra manera de projectar el nostre futur i això és el que voldríem fer. Tot i comptar amb el suport institucional, el Consell Assessor ha volgut enviar un missatge molt clar a tots els assistents de la jornada, insistint en el fet que el poder real depèn del poble. Per això, en tot aquest procés pren tanta importància l'associacionisme i el paper de les entitats, uns sectors amb un fort component civil. L'objectiu final, doncs, és aconseguir una important representació per enviar un missatge molt clar a l'exterior.